El projecte de Hard Rock continua al mig de les negociacions per la possible investidura de Salvador Illa. Els comuns també han arrencat el compromís del PSC de no aplanar el camí per al complex a la Costa Daurada. Ja va ser el punt que van callar l'aprovació dels pressupostos i que va precipitar les eleccions anticipades. El document del preacord ara entre els dos partits recull el canvi de fiscalitat per als casinos, retornant el 55% d'impostos previ a la llei que es va fer a mida el 2014. És a dir, es plasma la mateixa voluntat que Esquerra ha acordat amb els socialistes. L'únic matís del text dels comuns és que textualment es recull el compromís que el govern no facilitarà projectes com Hard Rock. En cap cas, això sí, es posa sobre paper que s'aturi el projecte. Ara bé, el canvi de fiscalitat naturalment repercutiria en els beneficis dels promotors i suposaria, doncs, una nova trava. Catalunya no podia convertir-se i no mereixia ser Las Vegas del Mediterrani. I companys i companyes, ho hem aconseguit. El Hard Rock no es farà a Catalunya. I a més, el redactat del nostre preacord és diàfan, és clar. El govern no facilitarà projectes com el macrocasino del Hard Rock i per aquest motiu eliminarà la reducció de la fiscalitat del xoc que està prevista a la llei 6/2014.